Us trobeu a la sala dedicada als vells mestres. Artistes que van influenciar a una part dels pintors catalans moderns, especialment a Joan Abelló, i que són la base que marcarà l'art modern del segle XX. Joan Abelló ens recorda que en la seva formació van ser cabdals 3 mestres. El primer va ser Joaquim Mir. Mir va viure uns anys a Mollet, on dibuixà paisatges del Vallès que van ser matèria d'estímul artístic per l'Abelló. El segon mestre fou el pintor Pere Pruna i l'últim, en Carles Pellicer. Tots 3 eren artistes que havien viscut altres temps i que enriquiren el món d'aquell Abelló principiant àvid de saber coses. Carles Pellicer va ser el mestre català de qui Abelló més a prop estigué i del qui va heretar l'amor pel col·leccionisme. Va viure 14 anys immers en el seu univers, un entorn que, en certa manera, va començar a reproduir a la casa del pintor.